Una esfera de la Terra reproduïda a gran escala ens endinsa l'exposició El món del 1714, la mostra més global de les que Barcelona organitza pel tricentenari i on el focus de la mirada s'ha ampliat fins a les relacions que la ciutat de l'època tenia amb la resta del món. Allò que passava a Catalunya, allò que passava a Barcelona, no era un fet aïllat, sinó que estava molt implicat amb el conjunt d'esdeveniments, de lluites dinàstiques per un costat, però també de lluites per mercats del metall o per control de rutes marítimes, etc., del que passava al món. Hem debatut molt si la Guerra de Successió i si l'11 de setembre va ser doncs el desenllaç d'un simple conflicte dinàstic o si va ser un conflicte d'Espanya contra Catalunya o etc. Però potser no ens hem aturat prou a pensar quines eren les ramificacions internacionals del tema. A la mostra es recullen les principals evolucions mundials del període, les institucions polítiques participatives, els primers organismes de control mercantil com la Borsa d'Amsterdam o el Banc d'Anglaterra i el trasllat del poder marítim del Mediterrani cap a l'Atlàntic. També s'hi recullen els principals nobles europeus que van fer de la lluita de Barcelona la seva causa o el testimoni inèdit d'un italià que va relatar la seva vida a la cort dels Àustries mentre va ser a la ciutat. Tot plegat símbols de l'impacte que la resistència catalana va tenir a Europa i que segueixen més vigents que mai. En tot cas, el record d'aquestes institucions i d'aquestes constitucions perdudes en aquell moment ha romàs inalterable en aquests 300 anys i és ara doncs, la llavor doncs, de la Renaixença. Un altre dels espais destacats de l'exposició és el dedicat a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, un centre sanitari que va assistir més de 18.000 ferits entre ciutadans i soldats, molts dels quals van defensar la ciutat, arribats de diversos països d'Europa i de la resta del món.